Bé, benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de poble, tal? Des d'això. Avui volia ensenyar a tota aquesta gent que no sap ahorrar, tal? Com fer-ho, perquè sempre hi ha algun mala sombra, fill d'aram, tal? Que va per ahí sense perres i tenim que pagar tots els altres lo que hi veu i lo que hi menja, tat? Que diu, xai, m'ha deixat les perres a casa. Sempre diu lo mateix. Segur que en coneixeu algú, tat? Bueno, bé. Lo primer que tenim que fer per ahorrar, així tenim el material, és tindre una ratxoleta, com estes, de les que podeu trobar perfectament per casa, de repòs, per si es trenca alguna o alguna, sempre hi ha alguna, si no, li la demaneu a algun amic. Bé, així està la ratxola. Després, les perres, no? Tu fija't quantes perres hi ha que han anat ahorrant jo en esta tècnica. Vull dir que la tècnica és bona, encara que parega que no, és bona. Bé, lo primer, que hi ha un dia que arribes a casa, tat, i tens aquestes perres d'així. Al bolsillo dius, xai, mira lo que m'ha sobrat, unes quantes perres. Me ho gastaré demà en un cafetet. Bueno, un cafetet seria un poc més, si a vegades, tat? Este montonet. Diu, xai! Arriba a casa, me lleve el pantaló i tire manya en 4 perres ahí. Bé, tu agarres aquestes 4 perres que pugues tindre. Les partixes per la meitat, poco más o menos, que diríem, no? Si en 10, 20, 25, pues bé, lo mateix, poco más o menos. Estes perres pa tu. Vale? Te les pots gastar demà, no passa res, gasta-te-les en el que vulguis, en alcohol, en festa, i aquests 30 cèntims te'ls pots gastar. Ara bé, què faríem en aquests 30 cèntims? Agarres la ratxola, o una ratxola que pugui haver solta per ta casa, i en este xest, que és molt important, el xest, baix la ratxola a les perres, agarres la ratxola, i baix la ratxola. On guardaràs els diners? Diràs, baix la ratxola. Entonces ja tens aquestes perres. A la sant demà, per lo que siga, pues t'has fet un cafetet i t'has gastat aquestes perres. Bueno, pues si ja no estan. Agarres una trega al bolsillo dret i dius, ai, m'ha sobrat això i també un pall de billetells de 5. Dels xicotells, tampoc siga falta que siguen dels grans billetets. Bé, doncs fem la mateixa acció. Agarres i estos per gastar-se'ls, la meitat. I l'altra meitat, o apartes un moment i estos te guardes al bolsillo una trega o a la cartera, on tu més te poguera agradar. Mala sombra, que eres un mala sombra, cap de siri. I ses perres què faríem? Entonces, si ho ha explicat antes, ho ha explicat, segur que ho sabeu, baix la ratxola! Passa d'agarrar aquestes perres una trega i on estaven els diners d'antes, baix la ratxola! I aixina, dia a dia, l'ahorro és gran virtut i la teua utxa és un cerdet i el cerdet és com tu i no dic res més. I aixina, podreu arribar a ser com jo, un mala sombra, malparit, que al final té així un grapaet de perres, ja. Perquè després les traus d'ahí i les vas ficant en un morteret. Per què les fiques en un morteret? Perquè la gent pensa que és un morter per fer allioli. I si algú tira mà i la rima ahí, tu què fas? Morterà. Li pegues morterà a la mà i segur que es queda coent. Pa demà, ja no tornarà a ficar la mà. Bé, vos ha agradat este videet? Pues escriviu ahí lo que vos ha paregut i etiqueteu a eixa gent mala sombra que país que siguen un ciri de missa que no ahorren mai, tat? I aneu guardant ahí. Res de portar al banc perquè el banc què fa? Pegar-se al pa. Fan aixina, quan tu has tirat mà, baix la ratxola, ells van després i peguen-se al pa, si es deixes els diners allí, i se'ls queden ells. Bueno, bé, el ahorro en ratxola, d'esta.